I per començar a canviar les coses, el primer de tot, és tenir un Parlament Europeu d'esquerres. Perquè ara mateix el que tenim al Parlament Europeu és que hi ha una gran coalició entre PP i PSOE, que ja sabeu que es posen d'acord en moltíssimes coses habitualment, hi ha una gran coalició entre aquests dos grans partits que ho decideixen pràcticament tot. El Barroso i el Mario Draghi, que són dos noms que us deuen sonar, un és el president de la Comissió i l'altre el president del Banc Central Europeu, han estat escollits pel PP i el PSOE del Parlament Europeu junts. I per exemple, el pressupost de la Unió Europea, que és un pressupost nefast, que sapigueu que aquest any el pressupost de la Unió Europea és la primera vegada que ha caigut en relació a 3 anys. El pressupost de la Unió Europea sempre havia augmentat perquè anàvem fent la Unió Europea més forta i per primera vegada el pressupost de la Unió Europea aquest any ha caigut. Vosaltres sabeu que tenim un pressupost aquí de retallades. França també està retallant el seu pressupost. Itàlia està retallant el seu pressupost. Holanda està retallant el seu pressupost. Estem retallant tots a la vegada. I això ens està enfonsant com a país. En economia això és com si un estigués en un pou i seguís amb una pala acabant per enfonsar-se cada vegada més, sobretot si ho fem tots a la vegada. Això és un autèntic desastre. Per això Europa no surt de la crisi.